Gràcies per venir. Avui comencem, gràcies per venir Mireia també, la primera sessió que fem de Grets d'aquest any. Avui la Mireia ens parlarà sobre els efectes que ha tingut la crisi sobre les condicions de treball i concretament sobre l'exposició a riscos psicosocials. La Mireia és sociòloga i estadística, està fent la seva tesi a l'Institut de Listes de Comissions i també treballa com a professora i col·labora en recerca al Departament de Bioestadística de la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona i també és membre de la xarxa GRAL, que és el grup de recerca d'Àfrica i Amèrica Llatina. Mireia, si ens vol explicar una mica més, si no la presentaré. Està molt bé. Bon dia a tots, bona tarda. Com us ha dit la Montse, jo treballo a l'Autònoma, a la Facultat de Medicina, i soc membre del grup GRAL d'investigació. I conjuntament amb l'Institut Sindical del Treball, l'Ambient i la Salut, ISPES, participem en diverses recerques entorn d'això, les condicions laborals, l'organització laboral, l'exposició als riscos psicosocials i la salut de la població treballadora. En aquest marc us presentem avui aquesta xerrada que es titula Com han canviat les condicions de treball a les nostres feines amb l'actual crisi econòmica. L'objectiu de la xerrada és analitzar el canvi en algunes condicions laborals, concretament comparar l'exposició als riscos psicosocials, que ara detallaré una miqueta més què són, de la població salariada d'Espanya entre el 2005 i el 2010. Evidentment aquesta comparació es fa en el marc de la crisi, que va començar el 2008, tots tenim el cap molt clar d'aquesta crisi, jo no hi entraré massa més ara mateix, però la idea és evident que el 2008 va començar la crisi, actualment encara estem en aquesta crisi econòmica, política, social i també laboral, i per tant la comparació sempre està marcada en això. Llavors, així la definició més tècnica dels factors de risc psicosocial són aquelles característiques de les condicions de treball que afecten la salut de la població treballadora a través de mecanismes psicològics i fisiològics, com que és l'estrès, i que es deriven de l'organització del treball. És a dir, són condicions laborals, com el ritme, com la inseguretat, com el tracte que reps com a treballador, com les exigències que tens, i que si són nocives, comporten que el treballador estigui com alienat, que no es pugui desenvolupar correctament, que no sigui autònom, etc. Per contra, si no són nocives, permeten que el treballador potenciï la seva autoestima i es desenvolupi correctament. Ja fa anys que des de l'epidemiologia i la salut laboral s'ha analitzat com l'exposició als riscos psicosocials estan relacionats amb la salut de la població treballadora. I hi ha evidència científica que són causa d'absentisme laboral i que estan molt relacionats amb problemes de salut com malalties cardiovasculars, salut mental, problemes musculoesquelètics, etc. Per tant, des del nivell més preventiu s'entén la importància que té prevenir aquests riscos, fer una bona avaluació i una bona prevenció. Llavors nosaltres entenem, si en aquest esquema hi ha molta informació o hi ha el pilar del nostre estudi, que és que els factors psicosocials són l'exposició a la qual ens volem apropar, que volem mitigar, que volem reduir, que aquesta exposició té un origen concret, que és l'organització del treball. Aquest origen és un constructe humà i social, per tant es pot modificar, es pot millorar, de tal manera que les exposicions es redueixin. Això seria més el camp de la prevenció i d'aquesta exposició se'n deriva un estrès que en certes condicions d'intensitat i de durada pot produir danys a la salut de la població treballadora. Bé, una vegada definits què són els riscos psicosocials, que és el nostre objecte d'interès, faré 4 pinzellades molt esquemàtiques i molt ràpides del mercat laboral a Espanya. Aquesta frase Spain is different, que va fer famosa el senyor Fraga a la dictadura, és tristament aplicable al nostre mercat laboral també. L'organització taylorista és imperant a les empreses, això vol dir que disseny i execució de tasques estan separades i a més les tasques es segmenten molt. D'aquesta manera el treballador o una part de la població treballadora té menys capacitat de participar, d'incidir en la seva feina, de ser autònom, etc.
D'altra banda, el mercat laboral a Espanya està molt segmentat. Aquest és una línia d'investigació i de treball molt ampli. Jo només volia comentar això, que hi ha una segmentació molt important, eixos de segmentació clàssics, edat, gènere, edat i classe social, que nosaltres ens hi apropem per la classe ocupacional, són determinants i fan que la desigualtat social sigui per entrar al mercat de treball i un cop a dins del mercat laboral les feines a les quals s'accedeixen no són les mateixes per tots, per tant, condicions laborals i exposicions són diferents. Podríem dir que reprodueix i genera desigualtats socials. D'altra banda, tenim l'atur estructural. De sempre hi ha hagut un atur important a Espanya, una espècie d'atur crònic. L'any 2005, que era un moment d'auge econòmic espectacular, hi havia un 9% d'atur, que no és poc, i el 2010, després de 2 anys de crisi, es disparava el 20%, i avui hem sabut que estem al 26%, vull dir que anem pujant. D'altra banda, hi ha la temporalitat, que és una altra característica. Des de la transició que han proliferat els contractes atípics, de tal manera que el 2005, també, en un moment d'auge econòmic, un de cada 3 contractes era temporal, 33%. Aquesta temporalitat l'any 2010 havia disminuït una mica, se situava en un 27% més o menys, però a costa no d'una millora, sinó perquè els que s'han expulsat del mercat laboral són bàsicament contractes temporals i concretament de joves, menors de 30. Aquesta temporalitat, com molt bé sabeu aquí el Grets, va lligada totalment amb la precarietat. Aquí tampoc hi entraré perquè sou experts vosaltres. Jo volia comentar aquest punt i que hi ha una forta presència de salaris baixos i les exigències de disponibilitat que tenen els empresaris respecte als seus treballadors. Bé, aquest és una mica el marc, així de manera molt concisa. Passem ara a la part més de la metodologia concreta d'aquesta comparació. Com us he dit, era comparar 2005 i 2010. Això ho hem fet amb 2 mostres representatives de la població salariada d'Espanya, que es van seleccionar aquests 2 anys, i a les quals se'ls va aplicar l'adaptació espanyola del COPSOC. El COPSOC, per qui no ho conegueu, és un qüestionari psicosocial de Copenhague, que és un mètode d'investigació, de prevenció i d'avaluació de riscos psicosocials danès i que el grupista es va adaptar pel seu ús a la població salariada d'Espanya, que és una adaptació que, com us imaginareu, no és només fer una traducció de llengües, sinó que hi ha una part de context que no té res a veure a Dinamarca o a Espanya que també s'ha d'adaptar. Aquesta enquesta s'administrava a casa de l'encastat, de l'assalariat, de manera que el 2005 es va tenir una mostra de 7.600 assalariats i el 2010 de 5.110. L'enquesta, a part del COPSOC o del COPSOCistes 21, bé, us volia comentar també això, són 2 versions diferents. L'any 2005 era la primera, el 2010 amb aquests 5 anys d'experiència de l'aplicació es van fer algunes modificacions i, clar, queden 2 versions una mica diferents, de manera que no tot és comparable. Aquí només comparem 19 dimensions, que són moltes, però no són totes. A més a l'enquesta hi havia preguntes referents a les pràctiques de gestió de la mà d'obra, que serien l'origen d'aquestes exposicions, preguntes per fer una caracterització sociodemogràfica de l'individu i un abordatge de salut que les que són comparables en les 2 enquestes és l'escala de salut mental de l'SF36 i l'ítem de salut autopercebuda també de l'SF36. Que aquesta última funciona molt bé per diagnosticar salut en els treballadors. Llavors, com es construeixen les dimensions psicosocials? Com us podeu imaginar, l'aproximació als riscos psicosocials és complexa, no és mesurable i quantificable directament, sinó que s'hi ha de fer una aproximació una mica més àmplia. Llavors, cada un dels riscos psicosocials està conformat per entre 1 i 4 ítems. La puntuació final a la dimensió és la mitjana de les respostes de l'individu a cada una d'aquelles preguntes que el configuren. Aquesta puntuació s'estandaritza de 0 a 100, de tal manera que tenim totes les dimensions estandarditzades de 0 a 100. I a continuació es categoritza.
Aquesta escala es categoritza en 3 categories, de manera que ens queda una categoria favorable per la salut, que nosaltres diem verda, com un semàfor, una categoria intermitja, que és la que anomenem groga, i després hi ha la categoria amb les puntuacions més desfavorables per la salut, que és la vermella. Com es marquen els punts de tall? Bé, la idea aquí és la següent, és la que s'utilitza també de cara a la prevenció a les empreses. La idea és que amb la població del 2005 marquem uns punts de tall en base a la distribució teòrica en tercils. D'aquesta manera obtenim que les 3 categories tindran cada una més o menys un 33% de la població. Això, si no s'hagués de comparar, no tindria cap mena de sentit perquè no ens informa. Ara bé, això cobra sentit en el moment que comparem, ja que aquests punts de tall del 2005 els apliquem al 2010 i llavors podem veure si aquella categoria vermella ha augmentat o ha disminuït i, per tant, si ha augmentat o disminuït l'exposició. Bé, quant a les tècniques que hem utilitzat, són tècniques descriptives univariades i bivariades i una tècnica d'anàlisi multivariant que és una mica estranya, que és l'anàlisi de correspondències múltiples, que després ja faré una petita explicació de què és. I finalment comentar que tots els anàlisis els hem fet amb les dades ponderades per sexe i ocupació per mitigar el biaix que hi hauria o les diferències d'estructura poblacional que pugui haver-hi. Llavors, passant als resultats pròpiament. Bé, aquí diu la 3, que és la primera. En aquesta taula hi ha les 19 dimensions, les 19 que són comparables, i tenim la prevalença d'exposició. Prevalença considerem que un individu està exposat si es troba a la categoria vermella. Aquesta taula és molt monstruosa perquè són 19 dimensions, la prevalença del 2005, la del 2010 i els intervals de confiança de diferència. Per tant, com que mirar-la és complicada, anem a fer-ho resumit per blocs. D'una banda, aquí tenim les 6 dimensions que empitjoren d'un any per l'altre. Jo ara mateix no definiré cada una de les dimensions que són, algunes les podeu intuir, potser ja les coneixeu. Al llarg de la xerrada en definiré algunes, si després teniu dubtes ja em pregunteu, d'acord? Què destaca aquí? Destaca l'empitjorament de la doble presència i el ritme de treball, també la inseguretat respecte a trobar una feina en el cas de quedar-se sense, i un empitjorament de les exigències cognitives, del sentiment de grup i del suport social dels companys. Aquestes són les 6 dimensions que significativament empitjoren. Però també en tenim que milloren, és a dir, que no tot va cap a pitjor, sinó que hi ha algunes que milloren. En destaco principalment les dues últimes, perquè són molt sorprenents, que és la inseguretat de perdre condicions de treball valuoses i la inseguretat de perdre l'ocupació. Això, a l'última fase de conclusions i discussió, hi entraré una mica més perquè així a priori a nosaltres ens va desquadrar molt. I finalment hi ha dimensions que no presenten un canvi significatiu, però igualment us volia ensenyar quines són i sobretot destacar que influència i possibilitats de desenvolupament, que són dues exposicions que si són bones permeten molta autonomia i molta sensació de benestar del treballador. Són dues exposicions que el 2005, amb estudis que es van fer comparant amb Dinamarca i comparant amb dades europees, presentaven uns nivells d'exposició molt alts a Espanya, molt més elevats de lo normal. Per tant, si bé no hi ha hagut un canvi, no vol dir que estiguem bé, si vol dir que estàvem malament i seguim estant malament. Vull dir que això tampoc no se'ns pot oblidar. I pel que us comentava al principi, d'aquesta desigualtat que hi ha en el mercat laboral, la desigualtat que hi ha en les exposicions, us he seleccionat 3 exemples d'exposició creuat amb els eixos de segmentació. Són 19 dimensions, no us ho podia ensenyar tot i llavors he seleccionat 3 exemples que visualment són molt potents. D'una banda, la prevalença de la doble presència per gènere i any. La doble presència és la necessitat de satisfer les demandes de la feina remunerada de manera sincrònica amb les exigències domèstico-familiars. Si us fixeu aquí, bé, d'una banda es veu
que el 2010 la prevalença és superior que el 2005, però el que jo us volia remarcar és el canvi que hi ha d'homes a dones. Els homes estan molt menys exposats que les dones, tant el 2005 com el 2010. Aquesta desigualtat es produeix a la majoria d'exposicions, d'acord? De manera que les dones assalariades a Espanya estan més exposades als riscos psicosocials. Un altre eix de desigualtat, l'edat. L'edat potser és una mica menys evident en totes les dimensions, però n'hi ha algunes que es veu bastant clar. Sobretot en aquelles que tenen a veure amb el treball actiu i les possibilitats de desenvolupar-se i la inseguretat també. Llavors aquí us he presentat la prevalença de la influència per a grans grups d'edat i per any. De nou, el 2010, pràcticament en tots, la prevalença és més alta i de nou, si us fixeu, hi ha una línia de disminució de prevalença conforme augmenta l'edat. I es veu bastant clar. I finalment, i aquest és el més espectacular, és la segmentació per classe ocupacional. Hem agafat els grans grups de la CNO, de manera que allà hi tenim els directius i aquí els treballadors no qualificats, i és la prevalença de la influència. La influència és la capacitat o l'autonomia que té el treballador per decidir com fa les feines, amb qui les fa, en quin ordre, etc. Bé, aquí pràcticament no cal dir res, perquè es veu claríssim. De pràcticament una exposició, una prevalença molt baixa o nul·la, fins a una exposició del 50%. També és molt interessant, jo no us he presentat aquí, però és fer un gràfic conjunt de classe ocupacional i gènere, perquè les diferències encara es manifesten més. Això era la part més descriptiva, univariada i bivariada, i ara us explicaré aquí l'anàlisi multivariant que hem fet. Les dimensions psicosocials tenen sentit per elles mateixes, però també tenen un sentit conjunt, de les relacions les unes amb les altres. Llavors, és interessant fer-hi una anàlisi multivariant. En aquest cas, com us he dit al principi, hem aplicat tècniques d'anàlisi de correspondències, que és una tècnica que s'utilitza poc aquí, però s'utilitza sobretot a França, que és d'on va sortir. Jo us donaré dues idees bàsiques per entendre aquest gràfic. La idea és que l'anàlisi de correspondències ens permet descriure associacions entre diverses variables, entre les categories de diverses variables. Nosaltres hem volgut relacionar les 19 dimensions i la variable any per veure si hi ha algun canvi o no. A partir d'una anàlisi de correspondències podem obtenir un mapa com aquest, on es representen aquestes associacions. Llavors, cada punt d'aquest mapa representa una categoria. En el cas de les dimensions, les 3 primeres lletres indica quina dimensió és i l'última correspon a la categoria. La B baixa és verda, la R és vermella i la A és la groga. Llavors, en el primer eix se'ns hi agrupen les categories de les dimensions que tenen a veure amb el suport social i amb el treball actiu. De manera que en aquest extrem dret, no sé si ho veieu perquè està petitet, però si no ho creieu-me, hi ha totes les categories verdes, és a dir, favorables per la salut, de suport social dels companys, dels superiors, sentiment de grup, possibilitats de desenvolupament, sentit del treball. A l'altre extrem de l'eix hi trobem les categories vermelles d'aquestes mateixes dimensions. I al mig les grogues. De manera que ens queda com una espècie d'ADHD, d'exposicions dolentes fins a exposicions bones o favorables per la salut. Aquest és l'eix horitzontal. L'eix vertical és el que ens discrimina la variable any. Si us fixeu, a la part de dalt tenim el 2010 i a la de sota el 2005. Què crida l'atenció d'aquest gràfic? És el que vull que us fixeu. A les categories que estan properes al 2010, que són la categoria vermella de doble presència, la inseguretat de trobar una feina en el cas de quedar-se sense i d'arribar al treball. Si us recordeu de la descripció que he fet al principi, són les que empitjoraven, són 3 de les que empitjoraven. I en l'anàlisi multivariat
tot conjunt també. Destaca que són les que més empitjoren. D'acord? El 2005, per contra, li queda més proper, tot i que és una mica més difús de veure, la doble presència verda, l'exposició favorable, i el ritme de treball la intermitja. Aquí hi ha molta més informació, hi ha molta més cosa, però jo crec que si com a primera vista ja està bé, si després hi voleu entrar, doncs ja hi entrarem. I aquest és un altre gràfic, també resultant de l'anàlisi de correspondències. És un gràfic anàleg a l'anterior, però és diferent, ja que aquí no només tenim les dimensions psicosocials, sinó que també tenim el gènere i la classe ocupacional per any. D'acord? L'objectiu d'aquest gràfic és veure si hi ha desigualtats en l'exposició o no. Ara us l'explico. El primer i més important ara mateix és que a la part dreta en general hi tenim les exposicions favorables i a l'esquerra hi tenim en general les exposicions desfavorables. En vermell són les dimensions i en negre són les categories sociodemogràfiques. De manera que, on diu O1, O2, etc. fins a O9 són els grans grups de la CNO. Ja podem anar veient que allà dalt tenim els directius i els tècnics, a prop de categories verdes, de possibilitat de desenvolupament, exigències cognitives, previsibilitat, influència, etc. Per contra, aquí sota hi tenim els treballadors no qualificats, molt a prop de les exposicions vermelles de possibilitat de desenvolupament, previsibilitat i les exigències cognitives. El guió 2005-05 es refereix a les del 2005 i el 10 a les del 2010. I la M i l'H, que estan per aquí al mig, són homodigants. Llavors, aquesta. Jo aquí he traçat unes línies que m'uneixen els diferents grans grups de la CNO, on es mostra clarament el que us deia al principi. Directius i tècnics estan aquí dalt, aquí els treballadors no qualificats, i a part d'aquest guió que fa per aquí al mig, tot va cap a baix. De certa manera podem dir que van d'exposicions favorables fins a exposicions desfavorables. I el 2010 és molt similar. És molt similar, són línies quasi paral·leles, amb alguna diferència, però tot té el mateix sentit, d'esquerra a dreta i de dalt cap a baix. Això ens diu que hi ha aquest gradient per ocupació, però no només això, sinó fixeu-vos. Aquí amb aquestes línies he unit les classes ocupacionals i el gènere d'un any amb l'altre, del 2005 cap al 2010. La direcció és sempre la mateixa. Tots van de la dreta cap a l'esquerra, de la dreta categories favorables, a l'esquerra categories desfavorables. De nou, si després teniu dubtes, hi entrem una miqueta més. Passem a la part de discussió i conclusions. En primer lloc, l'escenari complex que se'ns dibuixa, evidentment són moltes dimensions, però concretament en aquestes quatre volia fer-hi èmfasi. D'una banda hem vist un augment del ritme de treball, és a dir, la intensificació del treball, i que la influència, les possibilitats de desenvolupament i el sentit del treball són baixes. Això ens porta a un escenari en què el treball passiu, que és molt generalitzat en el nostre país, pugui passar cap a un treball d'alta tensió, en què el treballador no té autonomia, no té capacitat de desenvolupar-se, no li veu massa sentit en el seu treball, però a més comença a tenir exigències de ritme. Aquestes dimensions presenten molt fort gradient de classe ocupacional, d'edat i de gènere. I si anem a l'origen, a l'organització laboral que ens pugui explicar una mica per què ha augmentat el ritme, trobem bàsicament que és una manca de personal. És fer la mateixa feina amb menys gent. Això, conseqüència no sé si de la crisi, però que s'han disminuït el nombre de treballadors, sí. Després, l'augment molt destacat de la doble presència. També amb un gradient de gènere que ja heu vist,
Per edat, les dones en edat de cura de 30-50 també es dispara en la doble presència, i per classe ocupacional, juntament amb gènere, també hi ha unes diferències molt importants. De manera que les dones treballadores no qualificades, la doble presència també es dispara. Si anem a l'origen altre cop d'aquesta exposició, de per què ha augmentat tant, trobem que, d'una banda, els contractes parcials inferiors a 30 hores i els torns de matí, a part de les persones que allarguen normalment el seu horari laboral, són els que més doble presència mostren. Això pot ser sorprenent perquè en teoria són dues mesures de conciliació. El fet de tenir menys hores i tornar al matí, però és així. Suposem que una persona que treballa al matí acaba assumint més responsabilitats a casa i per tant més doble presència. I finalment el tema de les inseguretats. Això sorprenent, també us vull dir que no és només a les nostres dades, sinó que a l'enquesta catalana també es mostraven aquests canvis sorprenents, que són d'una banda, que la inseguretat de perdre condicions de treball valuoses, com pot ser un bon horari o un bon salari, milloren, és a dir, hi ha menys inseguretat, hi ha menys inseguretat de perdre l'ocupació actual, però hi ha molta més inseguretat respecte a trobar una ocupació en el cas que et quedis sense. L'explicació és molt contextual, l'última és clara, en un context de 20% d'atur, tothom tenia i tenim clar que es generen poques feines, per tant que si et quedes sense et costarà trobar-ne. Però què passa amb les altres dues? D'una banda, la inseguretat de perdre l'ocupació millora, però quan ho creues amb el contracte laboral, canvia, evidentment. Els fixes són els que se'ls ha millorat aquesta seguretat, els temporals no se'ls ha millorat, en cap cas. De fet, la prevalença d'una duplica l'altra. Amb això ja pràcticament està tot dit. A més, que, com us deia, bona part dels treballadors que s'han expulsat des de l'inici de la crisi, des del 2008, 2/3 parts són contractes temporals. I si bé els que és... Bueno, en fi, això és un altre tema. Això pel que fa a perdre l'ocupació, la millora de la inseguretat de perdre condicions laborals s'explica pel 20% d'atur. L'important és tenir una feina, si em canvien el salari o em canvien l'horari, què hi farem? Però l'important és conservar la feina. A més, és molt interessant creuar les dues inseguretats, les dues que milloren, perquè es veu que entre aquells que tenen por de perdre la feina, la inseguretat de perdre condicions de treball, és que està a zero, pràcticament. I jo crec que ja està. Aquestes són les coses que us volia destacar d'aquesta comparació. Moltes gràcies i si teniu dubtes, endavant.